Hola a tothom. Jo des d'aquest balcó estic passant moltes hores del confinament. Aquí es veu la muntanya de Collserola, la nostra muntanya, la serralada litoral, les tres xemeneies i darrere de la residència els tres turons. I bé, aquí és on passo moltes hores aquests dies. Gràcies! Aquest és el paisatge que estic veient des de la meva terrasseta. Dono les gràcies perquè n'hi ha molts arbres preciosos i aquests dies escolto els ocells. Crec que hem de fer una reflexió durant aquests dies de confinament. Hem de donar-li més importància a les cures que sostenen la vida. Una abraçada. Eo, que ja són les 8. I què toca? Toca aplaudir pels nostres herois. A veure, avui hi ha molta gent. Ui, sí, hi ha molta gent, eh? Uau! Des de la teulada de casa meva, veient Sant Pere Màrtir, el Tibidabo, el Carmel Guinardó, després la serralada litoral, les xemeneies de Sant Adrià, Diagonal Mar, la Torre de les Aigües, les Torres Bessones, l'Hotel Vela, Montjuïc, Sagrada Família. Mai m'ho havia mirat amb tanta atenció com ara. Hola, como podéis ver, desde mi casa se ve un trocito de Collserola y lo demás son todo edificios. Esto es lo que me saluda todas las mañanas de mi confinamiento, lo siento. No veo nada más que esto. Me encantaría estar en la montaña, pero no es así. Aquest és el Papito, el nostre animal salvatge que tenim a casa i que ens fa companyia. Ara li hem donat una galeta i volem jugar, però ell no vol. Ell o el seu. Va, què va? Tio, a lo seu, la galeta i res més. I a vegades s'enfada. Hala, ara m'ho segui tot. Buenos días, Fontings. Mira, esto es mi cada día de encierro. Y por la mañana me vienen las tórtolas a pedirme comida. Y tengo que darlos porque me despiertan. Nunca pensé estar así encerrada tantos días.
Pero mira, esta es la ventana de la luz que me da vida, ver un poco la calle, el cielo. Así el tiempo está un poco malo. Bueno. Buenos días. Hola, chica. Así saluda. Muy bien. ¿Qué te parece? ¡Ay! Esta es mi alegría de cada mañana. Me saludo y los pajaritos aquí me vienen a saludar cada mañana. Os envío la foto del meu raconet preferit. Estan les bugambílies que, bueno, les vaig treure, portar a casa quan era molt petita i ara s'ha fet molt gran. Després tinc una planta heretada de la propietària del pis quan me'l va llogar, que com veus té aquestes, bueno, aquests brots que després fan unes flors precioses i és increïble i estic esperant el moment que s'obrin, que no sé si em trobaran confinada o què, però serà molt maco. Artistes, jo us vull compartir el que es veu des de la finestra on faig el teletreball. És un lloc que mai havia estat sentada tantes hores i és una finestra que dona al carrer on van plantar fa anys cirerers. Jo crec que és l'únic carrer de Barcelona que té cirerers i és un arbre que a mi m'encanta perquè la seva flor, quan caminem en aquests dies dels fontins. Una abraçada a tots i que vagi molt bé aquest final, espero ja, de reclutament. Petons.